8, presentant substitució de la 10.546/18, retiva les sancions de lloguer turístic i a forma de diputats la senyora Laura Camargo de Finlàndia, grup parlamentari Podem Illes Balears. Té la paraula la senyora Camargo. Gràcies, president. Bon dia, presidenta. Bon dia a tothom. Anem a parlar de coses importants que afecten la ciutadania de les illes i no qüestions que només són un reflexe de la disputa a l'espai de l'ultradreta, a la qual Ciudadanos ja està competint amb Vox per veure qui treu qüestions com aquest anticatalanisme absurd que ja ha explicat bé la presidenta de què es tracta. Anem a parlar de coses importants i que afecten la ciutadania, com deia, com és el tema de l'habitatge i com és aquest drama que evidencia molt bé aquesta magnífica obra Rostó i Cremat, que és vendre les cases per anar de lloguer. I que aquí hem vist en aquestes darreres setmanes el que ha passat amb una discrepància entre el govern i l'Ajuntament de Palma al respecte de les sancions a Poble Espanyol Apartments, una empresa que ha estat denunciada per la Federació de Veïns de Palma per llogar a pisos turístics a plurifamiliars. Mentre que des de la Conselleria de Turisme se diu que no se poden sancionar uns fets passats sobre els quals no hi ha cap acte d'inspecció, l'alcalde de Palma diu que hi ha evidències per fer-ho. I davant d'aquestes discrepàncies, nosaltres volem demanar què és el que pensa la presidenta del govern, què és el que pensa el seu govern al respecte d'aquesta decisió de no sancionar Poble Espanyol Apartments després d'aquesta denúncia. I ho feim també davant del fet de que en la negociació del sostre de despesa nosaltres vam incidir molt en la necessitat d'augmentar el nombre d'inspectors, perquè pensam que si el fet és que ha arribat un dia més tard o un dia abans, això també és perquè tenim només 15 inspectors per fer front a tota aquesta quantitat increïble de lloguer turístic no legal en les nostres illes. I des del nostre punt de vista és molt important que les lleis no siguin paper banyat, sinó que se facin efectives. Moltes gràcies. Gràcies. Senyora Camargo, té la paraula, senyora presidenta del govern. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyora Camargo, per parlar una vegada més d'un tema que és important, vostè el lligava en el tema d'habitatge, també en el tema de la legalitat i descompliment de la legalitat. Primer de tot, hem de posar en valor que tenim una llei que permet precisament això i que tenim una llei que clarifica perfectament el que és un lloguer vacacional i que diu clarament on se pot fer i on no, i a partir d'aquí hi ha una clarificació, valga la redundància, i per tant una normativització sobre cada un qui té les competències ha d'actuar i pot actuar. I així s'està fent des de la Conselleria de Turisme, en el cas de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, ho fan a través dels consells insulars que són els que tenen les competències. Vostè sap perfectament que aquesta és la línia de treball que han duit, a més, conjuntament, arrel de la modificació de la llei general turística. Pel cas concret que vostè me demana sobre aquest cas del poble espanyol, miri, dir-li clarament la situació en quina situació se troba, i és que, primer de tot, no hi ha cap decisió de no sancionar, sinó tot el contrari, el que s'està en el procediment de l'expedient obert en el cas d'aquest que vostè demana. Primer de tot, hi ha una denúncia, com vostè fa referència, de la Federació de Veïnats per lloguer vacacional il·legal, i després hi ha la presentació de la DRIAT, que ha presentat el promotor de què, per obrir un hotel apartament. La denúncia de la Federació de Veïns ha arribat en el Departament d'Ordenació Turística i seguirà els procediments habituals com i se va presentar dia 21 de setembre, per tant, anem absolutament en temps de normalitat a dins d'una conselleria, i la DRIAT se va registrar un dia abans, el 20 de setembre, per la modalitat d'hotel-apartament. Dia 25 va arribar a la conselleria, se va donar d'alta l'expedient, en veure que faltava documentació, se'ls va sol·licitar la documentació que falta i tenen 15 dies per traslladar-la. Per tant, en les competències que té el govern, en aquest moment estem fent el que toca fer, i per tant no en tenim d'altre que puguem actuar de forma preventiva ni molt manco. S'ha de respectar la llei, com vostè molt bé deia, i per tant aquesta gent té 15 dies per presentar la documentació necessària per acreditar el que ells han dit a l'Adriat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Camargo, té vostè la paraula. Gràcies, gràcies, president. Entenc que llavors que la qüestió és que ara hi ha un tràmit de dues setmanes per tal de fer les revisions necessàries i que la sanció no s'ha descartat. Això és el que vostè m'ha dit. És a dir, que aquest govern està disposat, en el cas de que finalment hi hagi qualque irregularitat tant en el DRIAT com en aquest altre ús que està fent, el govern està disposat a fer efectiva aquesta sanció. És així? Llavors, nosaltres el que farem és
precisament això, fer seguiment de que la llei s'aplica. Tenim també, i ho torno a repetir perquè és absolutament real, tenim constància de que hi ha una necessitat real de posar en marxa més inspectors amb capacitat sancionadora en aquesta comunitat autònoma, perquè amb els que tenim, per molt que se facin feines de caire informàtic, no s'arriba. I ens agradaria constatar precisament que finalment aquest govern fa un seguiment com toca i que aquest plurifamiliar que està fora de la llei finalment rep una sanció si així pertoca. Gràcies. Gràcies, senyora Camargo. Té la paraula, senyora presidenta del govern. Gràcies, senyor president. Efectivament, senyora Camargo, i a més per aclarir, el govern no posa ni lleva una sanció ni lleva un expedient en criteris polítics. Ho fan els criteris tècnics. I clar, evidentment, la feina se fa des d'inspecció i des del Departament d'Ordenació Turística. En aquest moment hi ha dos procediments. S'ha dit que per normativa europea és molt garantista i efectivament tenen els 15 dies per presentar la informació. Després se comprovarà per part del tècnic de la Conselleria de Turisme si falta cosa o no, si s'ha d'obrir i tirar endavant l'expedient sancionador, i el mateix passarà en la denúncia que ha fet la Federació de Veïns. I així ho han demostrat amb, per exemple, les multes que s'han expedient que s'han obert a Airbnb, a TripAdvisor i a HomeAway per un valor de 900.000 euros i les més de 257.000 euros que s'han obert expedients a diferents immobiliaris per fer alquiler que no tocava, lloguer que no tocava. Per tant, serà una llei potent i valenta en aquesta comunitat autònoma que s'està aplicant per part de les administracions públiques. Moltes gràcies. Ens passam a la 14a pregunta, la 10.530/18.